Si esteu considerant fer-vos una casa de fusta, segur que ja heu pensat en moltes coses: disseny, materials, sostenibilitat, però sovint les instal·lacions, com la llum, l'aigua o la climatització, generen molts dubtes. Així que, paper i llapis, que anem a planificar les instal·lacions d'una casa de fusta. Un aspecte important, sovint oblidat, és dedicar un espai específic per a les instal·lacions tècniques de la casa. Pot saber greu destinar metres quadrats a una sala de màquines, però és molt important perquè les instal·lacions funcionin correctament i perquè puguem accedir-hi a fer manteniment o futures ampliacions, per exemple. Aquesta és la sala de màquines d'aquesta casa, on, com veieu, justament ara s'hi està treballant. Una de les instal·lacions que s'hi posaran és la que està més de moda, l'aerotèrmia, tot i que en aquest cas serà només per aigua calenta sanitària. La climatització en aquesta casa funcionarà amb una màquina separada. És aquesta d'aquí, que enviarà bé aire fred o bé aire calent per tota la casa a través d'uns conductes de ventilació instal·lats en un fals sostre. En aquest cas és una alternativa diferent al famós terra radiant que funciona amb l'aerotèrmia. Si l'aerotèrmia està de moda és en part per la seva versatilitat. A banda d'escalfar l'aigua, ens permet climatitzar casa nostra de manera eficient si posem un terra radiant. Ho fa de manera molt homogènia, però amb inèrcia tèrmica llarga. Triga més a escalfar-se, però després es manté més temps. Si en voleu saber més, tenim un vídeo específic parlant de com és i com funciona. Pel que fa a la calefacció, una bona alternativa és la biomassa, que fa servir pèl·lets, estelles o llenya de tota la vida. És especialment adequat en llocs com aquests, on podeu gaudir d'un espai d'emmagatzematge de combustible, tot i que sempre podeu optar per estufes més petites, com fa Fustec a les seves cases. Per exemple, aquesta. Una estufa normal i corrent d'entre 6 i 9 kW pot escalfar una casa de 150 metres. Això sí, si és l'única font d'escalfor de la casa, caldrà tenir en compte que durant l'hivern això serà una rutina diària. Carregar, netejar, treure la cendra... Una qüestió pràctica que sovint passa per alt és la quantitat i col·locació dels endolls i dels punts de llum. Dediqueu temps a planificar-los bé, pensant en la vostra rutina diària i en com fareu servir cada habitació. Un endoll ben col·locat us pot facilitar molt la vida. També podeu preveure usos flexibles en espais que al llarg de la vida puguin canviar de funció. Les plaques solars són una altra opció molt recomanable en una casa de fusta per la seva sostenibilitat i el seu estalvi econòmic a llarg termini. Convé recordar, però, que requereixen d'una inversió inicial força important i també d'un bon espai d'instal·lació amb una bona orientació solar. També hem de pensar que generen energia només durant el dia, de manera que haurem de controlar molt bé i planificar el nostre consum energètic. Un complement a això podria ser instal·lar bateries d'emmagatzematge, ara mateix molt costoses. Per això l'alternativa més habitual és tenir un contracte amb una comercialitzadora que contempli compensar els excedents d'energia no utilitzats en el moment. Finalment, podem instal·lar un bon sistema de ventilació mecànica amb recuperació de calor, que ens permetrà renovar i millorar la qualitat de l'aire interior sense perdre escalfor a l'hivern ni frescor a l'estiu. A més, ens permet regular la humitat i evitar problemes com la condensació. No és que sigui una instal·lació obligatòria, però sí molt recomanable, perquè ens permet oblidar-nos de la idea tradicional d'obrir per ventilar la casa, ja que el sistema ho fa automàticament. I si mai volem fer-ho a l'antiga, doncs sempre podem desconnectar el sistema. En definitiva, quan planifiqueu la distribució i les instal·lacions de la vostra casa de fusta, anticipeu-vos bé a les necessitats del dia a dia tenint en compte aquests petits detalls. Així gaudireu d'una casa confortable, eficient i preparada pel futur.